Bona nit. Fomentar l'esport i mantenir els adolescents lluny de les drogues. Aquest és el principal objectiu del programa Fit Jove, un projecte pioner arreu de Catalunya i que comptarà amb la participació de fins a 4 instituts de Terrassa. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament de Terrassa reclama una solució a la infrautilització del carril Busbao de la C58. El consistori no descarta la lliure circulació de vehicles per evitar la congestió diària de l'autopista. El torrent Moner, al parc de Vallparadís, estarà tancat al públic fins divendres al matí. Aquesta tarda han començat les obres d'asfaltat d'aquesta zona. Prop de 900 estudiants participen en les jornades de portes obertes de la UPC. L'interès per les titulacions que ofereix el campus de Terrassa ha generat un rècord històric d'inscripcions. Aquest migdia s'ha fet la presentació del nou staff tècnic de waterpolo de la Federació Espanyola. Gavi Hernández agafa el relleu de Rafa Aguilar al front de la selecció masculina. El legrenc, doncs, s'encarregarà única i exclusivament de la direcció tècnica. Ampliarem aquesta notícia en el bloc esportiu d'un dimecres, on també repassarem com va anar la jornada de bàsquet a la Copa Catalunya masculina. Continua la línia ascendent del Club Natació Terrassa, però Esfèric i Sant Pere continuen en la zona perillosa de la classificació. Els de Manel Blanco ara mateix són últims del grup segon. L'atletisme egarenc ens porta també bones notícies. El triatleta del natació, Dani Ratera, guanya el duatló de Canyelles en categoria cadet. I també l'equip infantil femení de la Unió Atlètica Terrassa es proclama subcampiona de Catalunya de marxa en ruta. Avui s'ha presentat a Terrassa el projecte Fit Jove. Aquest programa vol treballar per mantenir els adolescents lluny de les drogues. I ho farà a través del foment de l'esport, una nova experiència que es posarà a prova aquest curs. 4 instituts de Terrassa participaran des d'aquest mes de febrer en una iniciativa experimental per promocionar l'exercici físic entre els adolescents i així prevenir el consum de drogues. Es diu Fit Jove i és un programa de la Generalitat de Catalunya que també s'aplicarà a d'altres centres públics i concertats de Badalona, l'Hospitalet i Gavà. L'Agència de Salut Pública de Catalunya i el Consell Català de l'Esport volen implantar aquest programa com a experiència pilot durant aquest curs. El que intenta és dinamitzar a través de l'exercici físic, fer atractiu l'esport de continuació i ocupar un espai i un temps que tenim clar, i l'evidència ens diu que és un factor de protecció de primer nivell envers no ja el consum de les drogues, sinó altres, moltes altres conductes de risc de la població adolescent i de joves. Des de Terrassa es valora positivament aquesta iniciativa, que coincideix amb els objectius de la regidoria d'esports i amb el pla local contra les drogues. I jo crec que ens hem de felicitar per compartir un objectiu i que al final persones des d'institucions públiques, però també des dels centres educatius, també des del món esportiu, podem tenir aquesta complicitat per treballar, en definitiva, en erradicar, com deia, aquesta lacra del segle XXI. Fit Jove s'adreça a adolescents de quart d'ESO, de 15 i 16 anys, amb possible risc d'exclusió. S'estructura en dues fases. La primera, en horari lectiu, consisteix en la visita guiada a un centre esportiu, que a la nostra ciutat serà el Club Natació Terrassa. Allà se'ls orientarà sobre les instal·lacions i les activitats dirigides i adaptades a la seva edat. En una segona fase, ja en horari extraescolar, els alumnes podran practicar esport de forma voluntària dues tardes a la setmana. L'objectiu final és convertir l'esport en una alternativa d'oci prou atractiva, alhora que es fomenten els seus valors, la cultura de l'esforç i el treball en equip. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa demana solucions pel carril Busbao de l'autopista C58. El vial, inaugurat l'any 2012, continua infrautilitzat i per això el consistori terrassenc vol que s'estudiïn mesures per tal d'evitar congestions en aquesta autopista. Terrassa reclama una solució a la infrautilització del carril per a vehicles d'alta ocupació, el Busbao de la C58 entre Cerdanyola i Barcelona. L'Ajuntament reclama estudiar qualsevol mesura, sense descartar-ne la lliure circulació, que eviti la congestió diària de l'autopista.
Veus la resta de carrils de circulació que estan congestionats, que estan absolutament plens de cotxes, i aquest va buit, no té sentit, alguna cosa no estem fent bé, no? O no s'indica prou bé, o els vehicles encara no ho coneixen, o no té les sortides prou adequades. Per tant, jo crec que s'ha d'analitzar i estudiar i favorir doncs, tot qualsevol mesura perquè realment els vehicles hi circulin i descongestionar la resta de carrils de circulació. D'altra banda, l'Ajuntament també reivindica la construcció del tercer carril de la C-58 des de la ciutat i fins a Sant Quirze del Vallès, una antiga reivindicació d'una infraestructura necessària per al desenvolupament econòmic i l'equilibri territorial. Però nosaltres seguim tenint el problema del tercer carril de la C-58, que des de Sant Quirze a Terrassa estem desprotegits, només tenim dos carrils. Unes obres que serien necessàries per l'activitat econòmica i pels desplaçaments dels nostres ciutadans i que són unes obres imprescindibles pel territori. I això es veurà molt agreujat si algun dia doncs, es tirés endavant doncs, el famós quart cinturó. El Consell d'Alcaldes del Vallès Occidental reclama una anàlisi en profunditat de l'ús actual del carril Busbao i quines millores es podrien introduir per descongestionar la C-58. El carril Bao és una infraestructura de 80 milions d'euros pensada perquè almenys hi passessin uns 7.500 vehicles diaris. El carril inaugurat l'octubre del 2012 el van utilitzar uns 2.000 vehicles els primers 6 mesos. Ampliant els paràmetres d'ús als vehicles amb dues persones, avui uns 4.500 usuaris l'utilitzen habitualment. Doncs el govern català estudia obrir el carril a determinades flotes poc contaminants. La mesura no ha estat mal rebuda pels experts en aquest tema. Això sí, també apunten altres opcions per intentar incrementar l'ús d'aquest vial. Permetre l'ús del carril a vehicles amb un sol ocupant a canvi de que paguin un peatge. Si es pot pagar una tarifa i tu pots utilitzar aquest carril amb un sol ocupant, i llavors aquests peatges es poden reinvertir en crear el sistema de transport públic eficient. No està adaptat al context de que els permeti als vehicles canviar d'hàbit i passar a utilitzar el transport públic, passar a compartir. Faltaria doncs, crear uns park and rides a l'inici del carril Busbao, faltaria crear una plataforma on el servei de transport públic fos eficient amb altes freqüències cap a la ciutat. Els expliquem ara que el torrent Moner estarà tancat al públic fins divendres al matí. Aquests dies es faran obres d'asfaltat en aquesta zona del Parc de Vallparadís, uns treballs en superfície emmarcats dins el perllongament dels ferrocarrils. El torrent Moner al Parc de Vallparadís estarà tancat al públic fins divendres al matí. Aquest dimecres han començat les obres d'asfaltat d'aquesta zona des de la Font de Santa Maria fins al passeig del 22 de juliol. Aquests dos accessos estaran tancats, així com també els dels carrers de Puig Cadafalc, Doctor Pearson i Urquinaona. Els operaris pavimentaran tot aquest tram amb conglomerat asfàltic entre dimecres i dijous. Divendres al matí s'acabarà l'actuació amb tasques de neteja i a les 10 s'hauria de tornar a obrir el torrent mundial públic. L'actuació forma part dels treballs finals que està duent a terme la Generalitat per acabar les obres del metro de Terrassa, unes obres que, segons el calendari previst, haurien de permetre la posada en funcionament del servei a finals d'any o a principis del 2015. I en plana política, Joan Carles Sánchez no es presentarà a les primàries del PSC per l'alcaldia de Sabadell a les properes eleccions. Així ho ha anunciat avui mateix, i és que l'executiva socialista local a Sabadell ha donat suport unànim a un altre candidat, el tercer tinent d'alcalde en aquesta ciutat, Josep Ayuso. Davant d'aquesta situació, l'actual alcalde, Joan Carles Sánchez, apadrina una nova candidatura. Serà la de Marta Farrés, la primera tinent d'alcalde. A banda d'Ayuso i també de Farrés, de moment no hi ha més candidats a les primàries a Sabadell. El campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa celebra jornada de portes obertes. Prop d'un miler d'estudiants de secundària visitaran les instal·lacions de la universitat. D'aquesta forma podran conèixer de primera mà l'oferta formativa que els ofereix el centre. L'interès per les titulacions que ofereixen les escoles del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa ha generat un rècord històric d'inscripcions.
prop de 900 estudiants de batxillerat i cicles formatius de grau superior procedents de 145 instituts i escoles de totes les províncies catalanes i també de Mallorca participen en les jornades de portes obertes de la Politècnica. El curs que ve, les 5 escoles de la UPC impartiran 14 graus, 7 màsters i el diploma de la gent gran. En total, la Politècnica compta amb més de 5.000 universitaris. Per aquesta jornada s'han programat tot un seguit d'activitats amb la finalitat d'orientar els futurs universitaris sobre els estudis que s'imparteixen a Terrassa. La benvinguda oficial ha anat a càrrec de la presidenta del Consell de Campus de Terrassa, Diana Cayuela, i del regidor d'Universitats i Societat del Coneixement, Juan Antonio Gallardo, entre altres. Després de l'acte de recepció conjunta, els alumnes de secundària visitaran els centres docents que siguin del seu interès, on podran participar en xerrades orientatives, demostracions als laboratoris de recerca i visites a les instal·lacions. En un any, Vueling es consolida com l'aerolínia catalana. Així ho ha explicat avui el president de la companyia aèria, un Àlex Cruz, que ha participat al fòrum CECOT, una trobada amb empresaris vallesans per tal de parlar sobre l'aviació comercial al país. Vueling s'ha presentat com un operador rendible i al servei de consumidors i també dels empresaris catalans. L'empresa diu apostar per l'eficiència i també per la proximitat, oferint productes assequibles i ajustats als seus clients potencials. La presentació aprovecha el primer punt, un gran expert en aquest món. Canviem de tema. Mans Unides ha presentat nova campanya a Terrassa. Aquest any, l'ONG vol impulsar un projecte solidari al Perú. L'entitat començarà a buscar ara els recursos necessaris per tal de fer realitat una iniciativa que beneficiaria més de 2.000 persones en aquest país. Millorar tecnològicament la producció de derivats làctics, crear 93 llocs de treball i beneficiar tota una comunitat de l'altiplà peruà, unes 2.000 persones. Aquest és el projecte solidari de la delegació terrassenca de la ONG Mans Unides per aquest 2014. Aquest cap de setmana les parròquies fan una col·lecta per finançar projectes de desenvolupament de Mans Unides. A Terrassa la campanya arriba a l'edició número 55 i s'han fixat l'objectiu de recaptar 57.600 euros. L'any passat, el projecte terrassenc era la construcció d'un dic de contenció per retenir l'aigua de la pluja a una zona aïllada de Mauritània. Es van aconseguir 55.000 euros. En aquests dies claus, les delegacions de tot Catalunya fan activitats de sensibilització. La germana teresiana, Anna Montserrat, una missionera que va començar a voltar pel món amb la Guerra dels Balcans, és el testimoni de l'organització a Terrassa. Montserrat ha treballat també al Brasil, Angola i Haití. Després va tornar a Espanya, concretament a Pamplona, on està donant suport a col·lectius d'immigrants i gitanos. Todo esto te ayuda de verdad a darte cuenta de que tienes que hacer algo, pero tienes que hacer algo pacíficamente, y es preparar a una población para ser adulta. Y cuando decimos adulta, para reclamar los que son sus verdaderos derechos y su verdadera dignidad. Y hoy estos sujetos són agents de canvi. La campanya general de Mans Unides per aquest 2014 porta per lema Un món nou, projecte comú, i se centra en el 8è objectiu del mil·lenni, fomentar una aliança mundial per al desenvolupament. L'any passat, a tot Espanya, Mans Unides va recaptar 48 milions d'euros. El 85% d'aquests fons es destinen a projectes. I parlem ara de l'acord entre l'associació ALEI, el BBVA i també el Centre Cultural. Les tres entitats oferiran entrades per a la temporada de circ a les persones amb risc d'exclusió social. La intenció és facilitar l'accés a la cultura als col·lectius més desfavorits. L'associació ALEI, el Centre Cultural i el BBVA han signat un acord de col·laboració per tal d'oferir entrades per la nova temporada de circ a les persones amb risc d'exclusió social. Es posaran a disposició de les entitats que formen ALEI una cinquantena d'entrades per cada espectacle. D'aquesta manera es vol facilitar l'accés a la cultura als col·lectius més desafavorits que normalment no tenen aquesta possibilitat. Tenir una perspectiva de cap de setmana, no? A més els espectacles són en cap de setmana, on aquest risc d'aïllament social, on aquesta solitud es fa molt més punyent, i el fet de poder, no? Participar en grup, anar en grup o veure un espectacle, després comentar-lo,
doncs és un element terapèutic de reforçar aquest sentiment de pertinença. La iniciativa s'ha impulsat després que el BBVA demanés al Centre Cultural incorporar un caire social a la seva programació. Circ era un tipus d'espectacle que permetia la integració, perquè gent de diferents àmbits i de diferents classes i ètnies podien estar anant allà disfrutant i gaudint. És un llenguatge universal. La segona temporada de circ del Centre Cultural ofereix 4 espectacles que aposten pel circ més modern, no només infantil, sinó per a tots els públics. Es podran veure la companyia francesa Col·lectif Acrobatic, la companyia EIA amb el guardonat espectacle Capes, Leandra, un dels millors pallassos del món, i el número Indomable d'Animal Religion, una mescla de circ, dansa i música. Com a complement de la temporada, el Centre Cultural oferirà 2 caps de setmana als racons de circ, on els nens podran descobrir algunes tècniques d'aquesta disciplina tot jugant. D'altra banda, també es donarà suport a la creació a 2 companyies que podran treballar i presentar el seu espectacle al recinte del Centre Cultural. Grans magrebins, va haver un dia que van, hi havia forces. I com cada dia, temps ara per abordar la informació esportiva, tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens porta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Benvingut. Bona nit, Òscar. Avui amb atletisme, amb corfbol, també amb una mica de bàsquet, però sí, obrim, tal com obríem ahir, també amb waterpolo i amb els canvis a l'estaf tècnic de la Federació Espanyola. Sí, no hi ha hagut moltes novetats respecte al que ja vam comentar ahir. El que s'ha fet és oficialitzar-ho públicament aquests canvis, en el que evidentment sí que ha afectat a la gran Rafa Aguilar. I és que, com dèiem ahir, i ho vam anunciar, no ha estat fins aquest migdia quan s'ha fet públic el centre del rendiment de Sant Cugat el relleu a la banqueta de la selecció espanyola masculina de waterpolo. El barceloní Gavi Hernández ocuparà fins als Jocs Olímpics de Rio 2016 el càrrec que ha desenvolupat la gran Rafa Aguilar al llarg dels últims 9 anys. És el canvi més significatiu de la reorganització que s'ha produït en l'estaf tècnic de waterpolo de la Federació Espanyola i que el seu president, Fernando Carpena, ha explicat. Miqui Oca continuarà com a seleccionador femení i Antonio Aparicio serà el nou coordinador estatal. Aguilar, que fins ara compaginava el càrrec de seleccionador masculí amb el de director tècnic, s'ocuparà exclusivament de la direcció tècnica. Pel terrassenc, la clau de l'èxit del waterpolo espanyol passa, sens dubte, per treballar bé amb la pedrera. Evidentemente tenemos que ayudar a que nuestras categorías inferiores en los hombres, algunos de vosotros estáis aquí, se les dote de la oportunidad de que alcancen el alto nivel. Y lo vamos a hacer, primero, con especial atención, vamos a retocar, vamos a profundizar en el trabajo que hacemos en las categorías inferiores. Y luego vamos a hacer toda una serie de estrategias para que los deportistas, cuando salen de la edad junior o de los centros, tengan un periodo de tiempo que tengan suficientes estímulos en el entrenamiento para adquirir el nivel que requiere el alto rendimiento. Y todo esto lo vamos a hacer porque entre nosotros tenemos el gran reto de 2016, pero también tenemos en la cabeza lo que tiene que ser el 2020. Doncs bé, sort per Rafa Aguilar i pel nou seleccionador. Com cada dimecres ens repassem com ha anat la jornada de bàsquet als nostres equips. El Club Natació Terrassa continua en ratxa i diumenge va superar el Sant Narcís en un pas més dels de Vicente Gómez per salvar la categoria. Tot i que encara queden molts partits, més complicat ho tenen Esfèric i Sant Pere per assegurar-se la permanència. Tots dos van perdre aquest cap de setmana. El Club Natació Terrassa surt dels llocs de promoció de descens al grup 1 de la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet després de guanyar diumenge l'últim classificat, el Sant Narcís, per 71-63. És la tercera victòria consecutiva del conjunt de Vicente Gómez, que ocupa ara mateix la desena posició. Partit molt equilibrat durant els dos primers quarts, amb molt protagonisme per les defenses. En atac, l'aportació d'Ivan Mondéjar i Sergi Claveguera van permetre als visitants marxar al descans amb un avantatge de 2 punts, 29-31. A la represa, el Natació va tenir molta més clarividència en atac, gràcies al tir exterior de Jaume Santandrei i Joan Fitó. A més, els agarencs van incrementar la seva pressió en defensa, aconseguint un parcial de 23-10, que va ser clau en la victòria. El grup 2 de Copa derrotes dels dos representants terrassencs. L'Esfèric no abandona l'últim lloc després de perdre de nou lluny de casa, concretament davant del Gavà, per 74-65. L'equip de Manel Blanco va fer un molt bon partit contra un dels rivals directes en la lluita per la permanència.
Tot i anar perdent de 10 punts al descans, 39 a 29, un bon tercer quart de l'esfèric li va permetre encarar els últims 10 minuts amb opcions de victòria. Va ser en aquell moment quan el Gavà va aprofitar les imprecisions en atacs dels terrassencs per emportar-se els dos punts. És una pena perquè avui, aguantant com hem aguantat en defensa fins al final, doncs teníem una mínima opció. Al final jo suposo que la defensa s'ha imposat sobre l'atac i tot el que ha sortit a bon principi, quan la gent està més fresca, després costa, les defenses també es van adaptant a l'equip contrari i evidentment la tensió del final del partit fa que la gent no tiri igual de bé. Per la seva banda, el Sant Pere va caure per 69 a 54 a la pista del Jack Sants i baixa fins a la 12a posició. Més coses. Després de l'Europa Shield, l'assessoria Vallparadís va afrontar aquest passat cap de setmana una nova competició, la Copa Catalana de Corfbol. Les de Miguel Ángel Tobaruela van guanyar la seva eliminatòria de quarts de final després de derrotar per un contundent 32 a 11 al Sant Llorenç. El derbi agarenc no va tenir color, ja que en tot moment el Vallparadís va portar la iniciativa al marcador. El descans ja tenia el partit a la butxaca, ja que el tanteig era de 18 a 6. Xavi Blázquez, amb 7 punts, va ser el màxim assistidor del partit. El Vallparadís, doncs, ja està classificat per les semifinals d'aquest torneig, on s'enfrontarà el guanyador de l'eliminatòria entre el vigent campió de Lliga, el Barcelona, i el Vacarisses. Encetem un bloc dedicat a l'atletisme i ho fem parlant de la primera edició del Duatló de Canyelles, que es va disputar el passat dissabte en aquest municipi del Garraf. Més de 200 persones han pres part en la sortida d'aquesta competició, que constava de 5 quilòmetres de cursa a peu, 20 més de ciclisme i 2 quilòmetres i mig finals de cursa a peu. El triatleta del Club Natació Terrassa, Cicles Morenito, Dani Ratera, s'ha adjudicat el triomf en la categoria cadet, aturant el crono en 1 hora, 8 minuts i 6 segons. El temps aconseguit per Ratera l'ha situat a la 25a posició de la classificació general. El Duatló de Canyelles és la primera prova completa del calendari de duatlons de carretera, després que s'anul·lés el tram de ciclisme al Duatló de Masnou del passat 19 de gener. Continuem parlant d'atletisme. Diumenge es va celebrar a Badalona el Campionat de Catalunya de Marxa en Ruta, amb una àmplia representació d'atletes de la Unió Atlètica Terrassa. Sens dubte, la millor classificació de l'equip agavenc va ser en la categoria infantil, on la UAT es va proclamar subcampió de Catalunya sobre una distància de 3 quilòmetres. La millor posició va correspondre a Ainhoa Martínez, que va ser onzena. El títol va correspondre al Viladecans i la tercera posició pel Manresa. A nivell individual, cal destacar també la medalla de bronze d'Àlex Gutiérrez en infantil masculí, establint una millor marca personal de 16 minuts i 13 segons. El guanyador de la prova va ser el marxador del Gavà, Pol Magrac, que es va imposar a l'esprint Adrià Segura del Granollers. En aquest campionat, la UAT va aconseguir també un lloc de finalista i 6 marques personals. Unes imatges prou exigents, ja ho és l'atletisme, Òscar, fer-ho en marxa encara costa molt més de fer-ho. Déu-n'hi-do. Aquestes imatges i les anteriors. I les anteriors, i tant. Però, bueno, bons resultats per la UAT, també, i pels atletes terrassencs, que són bones notícies. Joan, moltíssimes gràcies i demà més. Demà més. Que vagi bé. Adéu. La terrassenca Eulàlia Grau ha guanyat el Premi Ciutat de Barcelona d'Arts Visuals. L'artista terrassenca ha destacat sempre per la seva obra i també pel seu compromís ètic. Per la seva banda, l'escriptor Jaume Cabré ha rebut el Premi Ciutat de Barcelona a la projecció internacional. Cabré sempre ha estat molt vinculat a Terrassa, on va començar a treballar l'any 1978 a l'Institut Can Jofresa. L'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, ha donat l'enhorabona als dos creadors per aquests guardons. Penso que us hi heu de posar tranquils i a veure què... I avui s'ha presentat un nou cicle del Jazz a Prop. Aquest any s'han programat un total de 7 concerts gratuïts. Així, del 7 al 15 de febrer, el jazz tornarà a sonar amb força a diferents escenaris repartits per tota la ciutat. Terrassa acollirà una nova edició del cicle Jazz a Prop, la que fa la número 17. Serà des d'aquest divendres 7 de febrer i fins al 15 de març.
Un total de 7 concerts gratuïts es podran veure als barris de la ciutat. Amb el cicle Jazz a prop, Terrassa comença a escalfar motors de cara al Festival de Jazz, que és un dels grans esdeveniments anuals en el programa musical del nostre país. Al llarg de les 17 edicions del cicle s'ha consolidat amb una potent programació que ofereix actuacions dels millors músics i conjunts, de futures promeses, d'artistes d'estils i trajectòries molt diverses. Tot plegat gràcies a una música que s'ha convertit en la banda sonora de la ciutat. Doncs el jazz, aquesta música que podem dir que és la banda sonora oficial de la ciutat, el que fa és això, doncs insistir una vegada més en aquesta programació de proximitat, amb la complicitat de les entitats, és bàsic aquesta complicitat. En aquest programa, des de prop al principi, és un viatge, eh? Si heu vist el programa és com una locomotora, un viatge que es produeix en l'espai-temps, dintre la història del jazz, des dels inicis, el que va començar a New Orleans. El Jazz a prop 2014 arrencarà aquest divendres al Casal de Montserrat, Torressana i Vilardell, amb una sessió de blues swing a càrrec de Marian Barahona i West Coast Trio. El concert pretén ser un homenatge a les primeres dames del jazz, com ara Bessie Smith, Billie Holiday, Ella Fitzgerald o Anita O'Day. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ens acomiadem amb l'exposició Artistes del Colbacat 2014, una mostra que es pot veure als Amics de les Arts i Joventuts Musicals fins al 20 de febrer. Amb aquestes imatges i amb la música de Soleil arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.